pantalla completa. Y inacción. Bueno, pues això és un programa o el que sigui, una sèrie que farem, el Dani i jo, els divendres, que tinguem lliures també, es dirà Friday Night Live. I serà com un nit, però allà de preguntes i de tot, i també farem el tonto, per si ja tinc una part gravada, ja fent l'inútil. I pues això. Vinga, Dani, comença amb la primera pregunta, a mi. Vale, espera un moment, que acaba d'entrar algú. Pues vaig començar al YouTube perquè a l'estiu del 2011, o sigui, d'aquí a poc farà 2 anys, perquè veia que la meva germana, al penjar un cada dia, havia tingut 11 reproduccions i com que tenia una miqueta d'enveja. Llavors vaig dir, collons, jo podria fer vídeos ja de jaques perquè jaques a mi m'agrada i puc fer una versió que sigui jaquis. I bueno, estarà bé, no? Dic jo. Llavors, el dia següent, estava el sector de boxeig allà tirat por ahí i vaig dir, Núria, vine aquí, que anem a gravar un gameplay. No, un gameplay no, un vídeo. Llavors, aquell vídeo el vam fer entre jo i la meva germana i al veure que era molt fàcil i que penjar-lo a YouTube encara més, doncs vaig pensar, jo ja vaig tirant pel meu camí i a ella que li donin. I pues això. Vale, ara jo a tu, Dani. Lo mateix, què et va impulsar a estar en YouTube? Bona reflexió. Vale, ara tu, Dani, fes-me una pregunta. Lo conmigo. Acá está bien. Ya. Coño, se me ha caído. Oh, what the hell? Aquí. Espera, que l'he liat molt i o sigui que acabes de fotre. I escolta'm, o sigui, Déu pixant. What the fuck? Me cago en la puta, tío, que s'ha fet merda. Tío, que s'escoltava una diarrea. Ya verás que no penso. Ya, ¿qué coño estaba pasando? Sí, sí. Ahora sí que te escolto, ahora sí.
Val, vaig a ficar això de les estadístiques mentre que tu mires el que estàs comunicant. A la colla. Ah, això. Mira. Fíjate. ¿Qué piensas? What the hell? Val, vaig a entrar a la meva compte. Mira, buena puta, la he liado. És veritat que ja tinc d'entrar a una compte. Hosti, no sé. Nada, deixa'm. Intenta incógnito. Vale. En quin youtuber et vas inspirar per fer els teus vídeos? I per quin motiu? Berlín. Poquito esto. Sí, no voy a pinchar ningún vídeo ahora. ¿Qué coño están sus vídeos, Vale. Gestor de vídeos. Vamos. Vale. Estoy grabando Friday Night Live. Veo. Bueno. Mira, aquí. No, panel. Bien. You know, we can know design. Que folla. Sortis. What? Parillo, tío. Suéltame la cara. Ah. Ah, qué fatal, Vale.
De me gustes he tingut 254 i de no me gusta 85. O sigui que la proporcionalitat de me gustes és major que la de no me gusta. Sí, pues, què més? I tu què has trobat? Rodos? Tu també? Vale. Que t'has connectat als teus auriculars. Bueno, tu no m'escoltis, Call of Duty? What the fuck, el trailer? No. Yo no entiendo nada, yo no entiendo nada, solo que va y mujeres. Yo no entiendo nada. Tio, Dani, que tens els auriculars desconnectats. Que no t'enteres. Bueno, mentre que el Dani té les seves problemàtiques. Baixaré una miqueta el volum. Ara! Tio, però què cony fots? Perquè s'escolti diarrea de Jesús. Tio, pues no canvies el micròfon, que la puta. Opa, Pablos, anem a... No, anem a veure les tarifes de veure quanta pasta cobren els youtubers. Vinga. No, Social Play. Ja vaig. Té moltes lletres, no? Que té moltes lletres. What the fuck? Ahí va, però sí ja sortia. No, estic ficant la... Sí, ara. Mira, ens ha enviat 2 comentaris que diuen... Però... La Júlia Izquierda que em diu: m'agrada la meva foto del pet. Vale. A veure,
Com... Què t'has ficat? Amb C? Amb C o sense C? $1999. Vale. Youtuber desde Asabe. Bueno, he de picar like. Vale, re. Pues eso. ¿Qué me están? Ah, sí, economía social. Vale. Sí. Pero que no sé qué tiene. Pica Jordi, no sé. Ya, obre una altra pestanya. Estoy esperando a mi capitán antes. Ya está grabando. Vamos a resumir esto. ¿Qué es da William? ¡Hostia puta mierda! ¿Qué es con esto? Que no me había visto. No sabía. Ya. Ya, a mí también. Ya. What the... Ah, és veritat. Hòstia. Watchman, quan penja els vídeos es publica just. Solo lo otro penetración, violación, pene. Sí, ¿qué coño fa una pregunta així? Espera, acabo otra vez. ¿Crees que Giorgio haya tenido un ave? No, una aventura. Una aventura, tío. Eh. Tio, seré tonto si ho tinc enllaçat des de YouTube. Des de YouTube. Friday Night Live. Night Live. Night Live.